Tot i la crossa, el president del Parlament, Ernest Benach, es troba amb prou forces per enfrontar-se a Joan Puigcercós per la presidència d'Esquerra en l'horitzó del pròxim congrés del Partit Republicà que s'ha de celebrar al juny. L'acompanyarà com a candidat a secretari general el número 2 de la vicepresidència del govern, Rafael Niubó. Avui els ha avalat l'encara president d'Esquerra, Josep Lluís Carod Rovira, i tot un grup de destacats membres del partit. Durant la presentació de la candidatura, que té el lema Unitat i Renovació, Benach ha dit que no entén la política com una guerra, sinó com un espai per trobar camins comuns. La nostra és una candidatura d'unitat. No ens presentem contra ningú. I fins i tot diria que podem ser el paraigües de totes les sensibilitats i accents que efectivament existeixen que hi ha en el nostre partit. Benach també ha anunciat que Niubó deixarà el càrrec de l'executiu quan la candidatura sigui proclamada. La voluntat d'unitat i de diàleg des d'ara mateix entre els diferents sectors que formen Esquerra vol ser la característica principal d'aquest tiquet d'aquesta candidatura presentada avui aquí. Miquel Moreno, TV3, Barcelona.